Avui fem unes endívies al forn amb formatge de raclet. Posem a fondre la mantega amb una culleradeta d'oli, una miqueta de sucre i una miqueta de sal. Quan s'hagi desfet, hi posarem les endívies tallades per la part que estan tallades. Ara ho veureu. Les endívies d'aquesta manera en la paella i no ho movem durant 5 minuts. Passats els 5 minuts, les endívies us hauran d'haver quedat més o menys així. Llavors, ara com veieu, les hem posat en una safata per anar al forn. I ara aquí hi posarem orenga, els trossos de formatge i una altra vegada orenga. Llavors ho posarem al forn uns 5 minuts. I ja tenim les endívies llestes per anar al forn. En principi són uns 5 minuts o fins que el formatge s'hagi fos. Ara el formatge ja està fos, però hi posem pa ratllat per sobre per torrar-lo una mica i que s'acabi de fondre bé aquest formatge de raclet. Ja tenim les endívies gratinades, se'ns han torrat una mica massa, però no passa res. Ara ho emplatarem i llestos.